Fent la prova de SSB en transmissió i en recepció. Cal dir que és una pseudo SSB. No m'acaba de convèncer, però bueno, aquí estan les proves que he pogut fer amb el Walkie i amb el Frameway, que té la possibilitat de posar l'opció TX SSB on. Aviam què us sembla. Aviam, perquè per gravar això és bastant... On te posa FM, moda FM, cliques i aquí tens que dir-li FM. Ara en teoria seria així en transmissió. Llavors, pos el menú i on te posa SB on, ha de posar on, ¿vale? Si posa off, no, té que ser on. SSB on. Sat SSB TX off. Pues. Té que estar en on. Tornem a mirar el menú. Els primers. Vale, aquí tenim el 1, el 8. Modo SSB. El tenim amb SSB. A veure. Hola, prova test. Ei, sí, prova test, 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 test. Hola, prova test. Hola, prova test, hola, prova test, hola, prova test, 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 test. Hola, test, test, test. Hola, prova test, test, test. Ei, sí, prova test. Hola, prova test, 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 test. Llavors... Tornem als menús i diríem modo FM, enter. Està a l'altra banda. Per aquí, a veure. On? Pues ara li diem off, aviam què passa. Off. Vale. Aquest, on? El canviem. I li diem off. Vale. I ara anem a fer la prova. Èxit. 290 i 290. Vinga, anem a provar. Vaig a transmitir. Hola, prova test. Hola, prova test. Hola, prova test. Ara fa més eco. Hola, prova test, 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 test. Hola, prova test, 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 test. No sé si es pot comparar un àudio a l'altre. Era FM i aquest banda lateral. Potser sí que s'assemblava més banda lateral a l'altre. Aviam, hola, prova test. Tornem a canviar l'altra vegada tots els paràmetres. Hola, hola, hola. Aquí li diem on, aquest li diem on, vale, i ara anirem al el menú aquest del començament, amb aquest li canviem SSB on. Vale.
Hola, prova test. Hola, prova test, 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 test. No sé, això sí, potser sí que som una mica més banda lateral, però no hi ha gaire diferència. No sé què penseu. Hola, prova test. Sí. Hola, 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 hola. Aviam un moment. Hola, em desplaço. Hola, prova test. Prova test amb el Cesc a Cala Coixa. Aviam què tal l'àudio. Tu, que quan fa 3 hotels Sierra Lima, entre a 3 Índia i Juliet Serra, endavant. Vale, a 3 hotels Sierra Lima, cap a 3 Índia i Juliet Serra, transmitint en banda lateral. Aviam, no sé com surt. El teu àudio sembla com si faltés una mica d'alimentació, eh? La sensació que em dona és com si faltés una mica d'alimentació. Però bueno, és una prova de test. Les primeres proves que fem aquí amb SSB, amb dos walkies del Wangsheng, i realment sembla que surt en banda lateral. L'àudio és una mica, no sé com te surti jo, si també fa una mica com una sensació com si li faltés una mica d'alimentació, però bueno, no crec que sigui d'això. Endavant, hi ha 3 Índia i Juliet Serra de Qualfatres Hotel Serra Lima. Hi ha 3 hotels Serra Lima, 3 Índia i Juliet Serra. Bueno, no ha millorat gaire quan estàvem a prop, però això és el que tenim, val? Vinga, doncs ho deixo aquí i pujo cap a casa una altra vegada. D'acord? Fins ara. Vale, correcte. Vinga, merci per les proves.